Hola, què tal estan? Terratrèmol polític. Com bé saben, s'ha produït al llarg d'estos últims dies, així en la nostra comarca, en Gandia en concret, després de l'eixida de Diana Morant, la nostra alcaldessa, cap a Madrid. Com ho saben també, com a nova ministra de Ciència i Innovació. La conseqüència directa, evidentment, ha sigut un nou alcalde a la nostra ciutat. Parlem de José Manuel Prieto, un jove però veterà polític a la nostra ciutat. José, moltes gràcies per estar amb nosaltres. Enhorabona. Moltes gràcies. Molt de treball a partir d'ara, no, José? Immens, però treballarem sense hores, més fins i tot del que ho hem estat fent fins ara, sí. Senyor Prieto, quan, en quines circumstàncies s'assabenta vostè que va ser el nou alcalde de Gandia? Dissabte a les 12:30 del migdia rep una telefonada de l'alcaldessa. Jo m'estava preparant per a celebrar un matrimoni civil, m'estava posant la corbata i no vaig poder ni acabar de posar-me la corbata perquè la comunicació va ser després de fer-li als seus pares i uns minuts abans que eixira filtrada la notícia que anava a ser nomenada ministra de Ciència, perquè ja la comunicació definitiva l'havia rebuda tan sols una hora abans. Evidentment, també la seva família entenc que va tindre una sorpresa igual que la de vostè. Com ha rebut aquesta qüestió? Bé, la família està contenta, està lògicament mirant per mi, perquè al final un canvi de responsabilitat també comporta un canvi en la rutina de la vida i això sempre és un cert trasbals que se supera molt fàcilment. Jo vaig pensar, evidentment, en telefonar a ma mare rapidíssimament per a que no s'enterara per cap lloc que no fora per mi, sobretot de la marxa de Diana, de l'alcaldessa com a ministra, i això és el que vaig poder fer en els primers minuts, abans de casar, que era el que havia de fer imperativament el dissabte a la 1 del migdia. O sigui que va arribar a casar aquestes persones. Vaig arribar a casar, sí. Espero que estiguem feliçment casats i que la vigència d'aquesta duració matrimonial no depenga del meu estat d'ànim en aquell moment. 32 anys estan dient, tu es convertís, José, en l'alcalde més jove que ha tingut la nostra ciutat. Sí, és una immensa responsabilitat. Per a mi és un honor. L'honor major de qualsevol ciutadà de Gandia és ser alcalde de la seva ciutat. Jo no tenia ni en l'imaginari fa 48 hores que jo podria arribar a ocupar aquesta responsabilitat, però vaig a treballar com sé, sense hores com fins ara, amb tota la nostra capacitat i un poquet més, i sense dubte amb aquesta dignificació del que significa la màxima responsabilitat i la màxima autoritat de la ciutat, que és sempre velant per l'interès general. No hi ha un interès de sigla, hi ha un interès compartit d'un govern que té una sèrie de gestions i de resultats que van a començar a fructificar i sense dubte un govern que té el rumb traçat, i això és el més important, que la ciutadania sàpiga que amb nosaltres hi ha un rumb traçat, hi ha una certesa i sobretot hi ha una capacitat d'escolta i d'empatia que va ser imprescindible en aquest temps tan difícil, ho vaig dir en el discurs d'investidura. Ens ve un moment molt complicat, ja el tenim damunt, després d'un escenari postpandèmia, i ahí han d'estar tots els esforços del govern, que no ens quede ningú per escoltar, que no ens quede ningú per xafar, ningú districte o carrer que tocar i ningú ciutadà per veure, perquè tots els problemes de cada ciutadà de Gandia ja els vull dir als nostres ciutadans que van a ser els meus. Senyor Prieto, abans d'anar-se'n a Madrid, quin consell li va donar Diana Morant com a alcaldessa encara? El que em va dir l'alcaldessa va ser que jo fora com fins ara ho havia sigut. Crec que hem demostrat estos anys que cap responsabilitat ens ha canviat, ni el caràcter ni la forma de fer les coses. Al contrari, el que hem de fer és redoblar aquesta proximitat i aquesta capacitat d'escolta activa, perquè ahir ens va no solament el crèdit d'un govern, el crèdit d'una institució. Les institucions perduren als governs i jo estic convençut que nosaltres sabrem desenvolupar la nostra responsabilitat amb el màxim encert, amb el màxim de les nostres capacitats, perquè Gandia, ho vam dir també diumenge, té capital i té lideratge. L'hem de continuar exercint, com fins ara i un poquet més, perquè en esta fase de la pandèmia necessitem ser aquest abraç generós a la resta de pobles com a capital orgullosa de les comarques centrals, però sobretot com a referència d'inversions, de projectes i de totes les capacitats del talent dels nostres ciutadans. Senyor Prieto, vostè era un regidor que portava un gran nombre de delegacions, d'àrees, evidentment no només les seues, sinó que suposa que estarà preparant un canvi important dins d'aquest equip de govern. Podria resumir quins són els principals trets que va implementar a partir d'ara en aquest nou govern? Bueno, al llarg d'esta setmana, efectivament, repartiré les delegacions que jo tenia, també les que ostentava l'alcaldessa Diana Morant. Ella sabeu que tenia la responsabilitat de Smart City i els projectes europeus. Esta setmana repartirem aquestes responsabilitats entre els membres de l'equip de govern, també en la nova regidora, perquè finalment s'incorpora la persona que ocupava el número 13 de la llista electoral, Imma Rodríguez. Jo vull agrair a Fede Boscà, que era el número 12, aquesta implicació. Fede m'ha dit que està en una altra etapa vital i a més li tinc un afecte i una estima infinita i respecte a això.
I també Imma haurà de tindre responsabilitats de govern com a nova regidora. M'agradaria que això estiguera clar ja esta setmana. Ja està la nova Junta de Govern nomenada, amb la incorporació de Miguel Ángel Picornell com a tinent d'alcalde, i amb aquesta novetat i les properes que jo puc anunciar abans de final de setmana, el que hem fet és que aquesta interinitat dure el menys possible, que hi hagi una interinitat que hagi durat tan sols unes hores per a que ja dijous i sobretot a l'inici de la setmana que ve la maquinària estiga a ple rendiment. Senyor Prior, però el que està dient, l'actual equip de govern que va constituir Diana Morant, ixe gros es manté, o sigui, urbanisme tindrà el senyor Alandete, la qüestió de compromís continua exactament igual en les seues delegacions. Sí. Quines van ser aquests canvis? Sí, jo diumenge de vesprada mateix em vaig assentar amb el vicealcalde, amb el portaveu de Compromís Més Gandia Unida, ja li vaig dir que no anava a tocar la estructura del govern, jo crec que ja tindrem temps d'anar avaluant, perquè el govern és una avaluació permanent de tots els objectius, de mirar quins no s'estan acomplint, quines delegacions van millor, quines pitjor, però no estem en aquesta fase. El que anem a fer és un repartiment de les delegacions que jo tenia, una reestructuració que evidentment implicarà que regidors hauran d'assumir més responsabilitat, perquè a les que ja tenen hauran d'afegir algunes de les que jo ostentava i ocupava i alguns càrrecs de representació que jo tenia i que ara haurem de suplir. Això s'ha de fer de manera immediata. No vull que aquesta interinitat dure més d'uns dies, més del necessari, més de l'estrictament necessari, i sense dubte farem la primera junta de govern complint els terminis legals entre el plenari i la primera possibilitat de celebrar-la, que és este dijous. A partir d'ahir, a finals d'esta setmana, a principis de la setmana que ve, tots a funcionar en ple rendiment en les noves responsabilitats, sobretot perquè els he demanat una adaptació rapidíssima a les delegacions noves que cadascú tinga. Evidentment, adaptació rapidíssima perquè només queden 2 anys de legislatura, 2 anys perduts per culpa de la Covid, senyor Prieto. Quines van ser les prioritats en aquests 2 anys que queden de legislatura? No, jo crec que perduts no, perquè ha hagut una tasca... Hem sigut capaços de combinar el que ja teníem, garantint totes aquestes inversions, i anem a veure aquests resultats, 90 milions d'euros d'inversions, ho hem dit molt repetidament, i anem a començar a veure els resultats. Van a coincidir en l'espai i en el temps, i és bo que siga en aquesta etapa perquè és quan més ho necessitem, totes les inversions més importants per a Gandia i les majors en molt de temps, en quantitat, en volum i en xifres econòmiques, per a fer que aquesta ciutat en aquesta capitalitat despegue i ho faça com a referència en primer lloc respecte d'altres ciutats mitjanes de la resta del territori nacional, com a referència mediterrània. Això va ser el rumb de capitalitat que anem a imprimir-li al projecte polític d'estos anys, perquè aquestes xifres ens permeten pensar en Gandia com a capitalitat i lideratge els pròxims 2 anys, rematant totes aquestes consecucions i algunes noves que estaran per vindre i que us anunciarem també, per a culminar un projecte polític que hem vingut treballant estos 2 anys de pandèmia. Hem gestionat la intendència de la pandèmia no s'ha acabat, ja sabeu que tenim uns pics en repunt d'incidència, i això ho hem de combinar en aquesta gestió de les intendències del que ha estat una verdadera emergència sanitària. No descuidem aquesta prioritat, però li anem a sumar el garantir totes aquestes inversions, aquests 90 milions d'euros d'inversions, i sense dubte fer-ho, i això ho hem de posar en valor, com ho hem fet estos 2 anys, sense generar un cèntim d'euro de deute. Al contrari, seguim rebaixant deute de l'Ajuntament de Gandia alhora que incrementant el múscul de la capacitat d'invertir. Una de les principals herències que ha deixat Diana Morant com a alcaldessa és precisament que ha sabut adreçar la situació econòmica. Evidentment, encara estem en una situació molt precària. Senyor Prieto, evidentment, encara també estem baix la tutela del Ministeri en aquest pla d'ajust. Quan podrem llevar-nos aquesta càrrega, aquesta tan pesada que portem sobre la nostra esquena en Gandia? Jo vull incidir en 2 coses. La primera és que aquests valors de l'ordre i de la seguretat jurídica van a continuar. Nosaltres som un govern d'ordre i ho hem demostrat estos anys, és un valor que ens acompanya i ha de continuar acompanyant la nostra gestió. I ordre vol dir també seguretat jurídica, una ciutat confiable per als inversors, les oportunitats, els projectes empresarials i els projectes de la capacitat i del talent dels nostres ciutadans que així vulguin vindre i que així se vulguin implantar. Eixa seguretat jurídica i aquest ordre anem a combinar-lo. I després, jo crec que és moment de començar a tornar els esforços que els ciutadans han fet tots aquests anys i l'esforç que ha fet la seva administració per anar posant tots els paràmetres en hora. I això és un valor que també presentem com a credencial en Madrid. Som un ajuntament que està complint amb els principals objectius del pla d'ajust. Això s'ha de fer saber i s'ha de posar en valor, com deia. Per període mitjà de pagament a proveïdors, estabilitat pressupostària, suficiència financera, objectius del pla d'ajust, tot això s'està complint, som un ajuntament complidor. Estem incrementant múscul financer, rebaixant el deute i alhora ser capaços de pagar en pocs dies als proveïdors i de tindre una maquinària engrasada que respon perfectament a les necessitats amb oxigen i amb múscul financer que van plantejant totes les àrees. Jo crec que això és una bona carta de presentació d'un ajuntament en Madrid, amb una aliada que és la nostra ministra, l'alcaldessa Diana,
Diana, que ens obrirà segur totes les portes que necessitem, perquè ja ho farà abans que jo li ho demane, i a partir d'ahí anem a demanar igual que estava insistint l'alcaldessa Diana Morant, i precisament per aquesta insistència jo crec que tindrem novetats molt pronte, alguns mecanismes de flexibilització d'aquestes condicions, que no vol dir deixar-les de complir, per suposat, per a poder respondre a aquest esforç dels ciutadans. Senyor Prieto, Gandia, com bé sap, és receptor en aquests moments d'un important paquet d'inversions per part de la Generalitat. Parlem, per exemple, del programa Edificant, Ros de Corella, tota la qüestió sanitària i, evidentment, també aquest nou Palau de Justícia que s'anuncia per a Santana. La pregunta ja la vas fer fa uns dies, precisament encara vostè no era alcalde, però sí que m'agradaria conèixer un poc més de detall. Què va passar en el districte de Ros de Corella al respecte d'aquesta infraestructura tan important com són els juzgats? Recordem que en aquests moments encara està en transició cap a tindre aquest nou complex sanitari que, evidentment, el pulmó, d'alguna manera, que era l'hospital comarcal per a Ros de Corella, va desaparèixer i necessita tindre un motor que anime aquest districte. Jo vull recordar que este govern municipal va heretar el districte de Ros de Corella sense pla B, i això no va tornar a passar. Allí teníem una alternativa, nosaltres l'havíem plantejada des de l'inici, que era tot aquest espai sanitari que ara és una realitat, molts milions d'euros d'inversió, 14 milions d'euros d'inversió de la Generalitat Valenciana, són molts diners d'inversió, i a partir d'ahir garantir la viabilitat de tot un districte, però sobretot la presència d'un espai sanitari que treballa en vessants tan importants com la salut pública, que necessària és en aquest moment, la salut mental, un dels eixos que hem de treballar en esta etapa postpandèmia, i un centre de salut també ampli per a la barriada que ens permeta fer algo molt important que la ciutadania va notar molt, que és descongestionar el centre de salut de Beniopa, que està aguantant en una pressió important cartilles sanitàries de pràcticament més d'un terç de la ciutat de Gandia. A partir d'ahí, no va passar en els jutjats el que vam trobar nosaltres en l'espai sanitari. El que tindrem és que en el moment en què els jutjats se'n vagin, ja hem adjudicat en la Junta de Govern última que celebrarem el projecte d'obra de l'espai del nou Palau de Justícia, i a partir dels terminis d'execució, que són 24 mesos, el govern trobarà alternativa per a l'edifici dels jutjats, per a que Ros de Corella tinga alternativa i viabilitat en aquest edifici també en el moment en què els jutjats se'n vagin. Però parlem de contingut. Exactament quina és la idea que es baralla? Una infraestructura de tipus educatiu, sanitari també, no sé. Sobre infraestructura educativa tenim novetats pronte. Ahí no tindrem cap problema ni cap alternativa distinta perquè el govern ja ha pensat també en infraestructures d'aquest gaire per al districte. Ahí parlem d'usos distints, d'usos alternatius i complementaris als que ja tenim, però que sense dubte haurem d'acordar primer amb qui té la titularitat de l'edifici, que és la Generalitat Valenciana. Primer haurem de veure les reformes que puga necessitar l'edifici, si és que s'han de fer reformes en profunditat, i sense dubte, que ja ho vam parlar amb la Direcció de Patrimoni de la Generalitat Valenciana, del Patrimoni de la Generalitat, els usos definitius d'aquest edifici. No seran usos excloents, al contrari. Jo crec que l'edifici es presta a que hi hagi una possibilitat complementària de poder seguir prestant serveis a la barriada que reforcen alguns dels que ja tenim i fins i tot dependències administratives, però està en fase embrionària i sense dubte avançar-ne un seria faltar a la veritat de les circumstàncies. Per part de l'oposició, reiteradament, plenari darrere plenari, se plantejava la senyora Morant la qüestió d'aquella promesa de baixar impostos. Entenc que també aquesta qüestió la va heretar de vostè d'alguna manera com a successor de Diana Morant. I aquest compromís que va adquirir d'alguna manera Diana Morant, no sé si és possible, evidentment, però si la seva intenció és iniciar aquesta qüestió al llarg d'esta legislatura, seria possible? Com ho veu? Va en les peticions que se puguen fer de tornar els esforços que els ciutadans han fet i en aquests mecanismes de flexibilització. Flexibilitzar el pla d'ajust vol dir que la pressió siga menor per a tots, per a les institucions i per als ciutadans. Jo vaig a perseverar en aquesta demanda de l'alcaldessa de flexibilitzar els paràmetres del pla d'ajust i sense dubte de anar demostrant que el compliment de l'Ajuntament té resultats bons per a l'administració, perquè l'administració pot funcionar millor, i resultats bons per als ciutadans, perquè saben que confiant en aquest esforç que donen a la ciutat els torna també una forma d'orgull, que és una forma de poder seguir contribuint en una menor pressió als serveis públics de la seva ciutat. Anem a perseverar en aquests mecanismes, però sense dubte jo espero que quan el govern municipal i el govern de Gandia plantege una proposta damunt de la taula tinguem lleialtat de l'oposició i sense dubte una corresponsabilitat a aquesta confiança que el govern vol de tots per a poder empentar en favor d'aquesta solució de Gandia, que jo vull recordar que ja tenim, perquè vam dir que alçaríem l'Ajuntament, el vàrem alçar, i crec que
complint la paraula del que hem sabut fer i hem sabut complir fins ara, la ciutadania podrà entendre que també complirem amb el que puguem prometre en aquest sentit. Senyor Prieto, vostè és faller, també portava la delegació de falles a Gandia, aquesta responsabilitat. En l'actual context sanitari, considera viable, possible, inclús adequat que el col·lectiu faller manprenga aquestes falles fora de context en el mes de setembre i sobretot també mencionant que n'hi ha ciutats com per exemple Xàtiva i altres ciutats molt falleres que han declinat precisament per por al que pugui passar celebrar aquestes festes. Vostè creu que aquestes festes s'haurien de celebrar a Gandia? La vida ens ha canviat a tots, no és com la coneixíem i tampoc les festes van a ser com les coneixíem, però no per als fallers, per a la vida en general i la rutina de la ciutat, perquè vivim en la situació en què vivim. Del que se tracta no és de celebrar les festes. L'Ajuntament no planteja una celebració de la Fira i Festes, no planteja una celebració de les falles, planteja una recuperació emocional on les falles puguen tancar un exercici, els sectors econòmics que viuen de la festa puguen tindre aquesta viabilitat i aquests ingressos que no tenen perquè van ser els primers en tancar, i jo crec que el col·lectiu faller i els col·lectius socials, cívics, culturals, festius han demostrat que tenen tota la responsabilitat i tot el trellat, primer per assumir les circumstàncies, per a poder reaccionar al fet que van ser els primers col·lectius en tancar i sense dubte per a poder reposar-se en aquest sentit de recuperació emocional que és retrobar-nos en un format distint, nou, que ens permeta que se puguen celebrar unes falles en contenció, en espais acotats, en aforament, en distàncies, tal i com ens marca la norma sanitària, amb l'imponderable, evidentment, que l'evolució epidemiològica és molt incerta i uns mesos tenim una incidència molt millor, així l'hem tinguda molts mesos molt positivament com a referència de la millor comunitat d'Espanya, i que hi ha altres mesos on la mobilitat i els contactes imposa un altre tipus d'incidència pitjor que ens fa prendre determinacions, o els fa prendre, millor dit, a les autoritats sanitàries determinacions més contundents. Però no s'està plantejant que se facin celebracions a l'ús. Ningú planteja les qüestions en aquests termes perquè no ens estem manejant en el temps de la vida que teníem abans de la pandèmia. Anem a celebrar en contenció. En el cas de les falles, a tancar un exercici en el moment en què les autoritats sanitàries ens ho indiquen, tal i com s'està plantejant en el calendari que tenim aprovat, que és a inicis de setembre, com s'havia pactat en aquesta taula amb la Conselleria de Sanitat, on estan els mateixos fallers, i en el cas de la Fira, com hem fet ja el Festival Mira d'Arts al carrer o els espectacles que hem anat programant. Que ningú pense en una fira com abans, almenys enguany no. Que ningú pense en unes festes com abans, almenys enguany no. Ja tindrem temps d'això. Del que parlem és d'una retrobada en les circumstàncies en què puguem fer-la, sempre més estrictament del que marca la norma per a que ningú tinga cap dubte. Senyor Prieto, al respecte d'una gran infraestructura també pendent de la Sanitat a la nostra comarca en general i tan polèmica després d'aquesta sortida, s'ha desmarcat d'alguna manera Compromís. Estem parlant de la CV60 i aquesta prolongació de l'autovia del Morquí. Com a alcalde de Gandia, quina és la seva postura? Quina creu que ha de ser la postura de la nostra ciutat? Gandia no pot deixar perdre l'oportunitat de la connexió, la vertebració del territori, sense dubte la continuïtat d'aquesta infraestructura que se va projectar amb el túnel de l'Olleria, que ens connecta amb l'interior, que ens vertebra amb aquest corredor mediterrani que ha de passar prop d'aquest enllaç, i sense dubte com a espai d'oportunitats i finestra de noves ambicions de les nostres empreses i del nostre teixit productiu, però també dels nostres ciutadans. Jo no vaig a anar a les dicotomies d'enfrontament. No me correspon i crec que no és el sentit de les infraestructures. Que totes les infraestructures generen un impacte? Sí, però totes les infraestructures el mitiguen. Que totes les infraestructures han de generar un cert debat social? Faltaria menys. I també vivim en un sistema garantista que permet que els ajuntaments que han estat passant informació a la Conselleria per a que la Conselleria fera el millor traçat tinguen ara ocasió de poder alegar per a que els projectes siguen fruit d'aquesta voluntat de consens entre els qui redacten i els ajuntaments per on passa. Però Gandia no pot deixar passar aquesta oportunitat, i ahir vam veure que la Federació d'Empresaris va ser capaç d'acordar i els sindicats van ser capaços d'acordar amb la Federació d'Empresaris, pensen distint, però s'han unit per una ocasió que jo crec que és històrica. Jo no havia encara fet les meves primeres passes com a ciutadà en ús de raó i ja teníem un consorci de les comarques centrals que era capaç de reivindicar infraestructures tan importants com esta. Perseverem en el que necessitem, perquè este és el moment estratègic històric de pensar en les infraestructures que ens vertebren i ens connecten com a espai d'oportunitats i no com a espai de divisió. Senyor Prieto, precisament també una de les infraestructures importants per a la nostra ciutat, en aquest cas de tipus turístic, estem parlant d'aquest glamping, d'aquest camping en glamour, una declaració d'impacte ambiental que en aquests moments encara no s'ha decidit.
La ciutat necessita una infraestructura com aquesta, senyor Prieto. La ciutat necessita totes les infraestructures que siguin capaces de pensar i d'ambicionar un futur on tinguem complements a aquesta magnífica platja que tenim, a aquest potent sector turístic que treballa bé, que s'està deixant la pell l'any passat i enguany en reforçar aquesta imatge de platja segura, de destí confiable. Crec que la prova està en les bones expectatives en les que, malgrat l'evolució de la incidència, anem treballant perquè s'està fent bé, tenim entorns segurs, es treballa de manera segura en els bars, en els hotels, en els restaurants, en tota la infraestructura que Gandia té, i aquesta infraestructura necessita complements. Evidentment, ja ho va dir l'alcaldessa, complements sempre respectuosos amb l'entorn. A partir d'ahir tots els projectes sempre s'adapten i ahir existeixen els tràmits i les declaracions d'impacte ambiental per a que això passe i, efectivament, nosaltres a deixar seguir el camí d'aquest expedient i a deixar també aquesta sensació de ciutat confiable per a les inversions en el doble sentit d'ordre i de seguretat jurídica de què jo parlava abans. Senyor Prieto, també ja per acabar pràcticament l'entrevista, el senyor Martínez Dalmau, el conseller de Vivenda, va passar fa uns dies per ací, per esta casa, va comentar la possibilitat, més que pràcticament segura, que Gandia siga reba aquesta nova ajudes de l'ARUR per a desenvolupar la zona de Corea. Entenc també com a veí de la zona que vostè ha tingut alguna cosa que veure també en aquesta nova... Va ser una de les últimes coses que vam deixar preparades en la meva responsabilitat de tinent d'alcalde de Corea. M'agradaria molt que Corea fora el següent ARUR, voldria dir que Gandia seria la ciutat amb més ARUR, però vull que se pense no solament en l'ARUR, en lo importantíssim que seria per a la nostra ciutat, vital que això fora una consecució possible, ojalà siga així. Tenim el millor projecte tècnic sense dubte dels que s'han presentat, me diuen els tècnics a mi, però és que prèviament s'ha fet un esforç enorme amb administradors de finques per a les comunitats de propietaris, amb aquests informes d'avaluació dels edificis, perquè teníem un estoc immobiliari, un parc de vivendes de més de 50 anys molt envellit que necessitava d'aquests informes per a poder optar a subvencions, fins i tot vivendes de particulars, vivendes sense comunitat, vull dir, i també s'havia fet un esforç enorme amb el Col·legi d'Arquitectes. Tot això va permetre un potent pla tècnic que m'agradaria que es pensara en un projecte de vertebració de tot l'eix Parc de l'Estació, Estació de Renfe, Carrer Perú, tota aquesta zona de Corea en la que necessitem actuar va quedar pendent d'algunes legislatures passades i crec que és l'eix vital que Gandia necessita. L'entorn de l'estació, la remodelació interna, perquè estem actuant en dins de les cases. D'ahir la potència d'este pla, per a que la ciutadania ens entenga, ens permet actuar dins de les vivendes, perquè hi ha una subvenció per als propietaris, però també fora, perquè tot el que s'actua dins té un percentatge de repercussió sobre l'entramat i la regeneració urbana de Gandia. I aquesta és l'obsessió que jo tinc, que això de Corea pugui eixir i que l'eix Parc de l'Estació Perú siga la gran transformació d'esta i de la legislatura que ve perquè siga el nou eix vertebrador de Corea i de Gandia. I l'última, senyor Prieto. Estem parlant de que encara falten 2 anys per a final de legislatura, però les eleccions estan pràcticament ahí. Evidentment, i encara sé que és molt pronte per a preguntar-li al respecte, però el més lògic, evidentment, siga que vostè encapçali la llista socialista a les properes eleccions a Gandia el 2023. Jo lo lògic, ja no crec en lo lògic, perquè jo fa 48 hores era regidor de govern interior i ara sóc alcalde de Gandia. No sé el que serà d'ací 2 anys. Jo estic a disposició del Partit Socialista, evidentment. Seria un honor liderar la candidatura igual que voy a ser alcalde de Gandia, pero a mí el que me corresponde ahora es gestionar pas a pas. Cuando lleguemos a ese río cruzaremos ese puente, però jo sóc un servidor molt humil del Partit Socialista i jo me dec al partit i estic a disposició del que el partit vulgui. José Manuel Prieto, nou alcalde de Gandia, desitjar-li evidentment molta sort, donar-li la benvinguda, agrair-li que la primera entrevista a una ràdio i a una televisió hagi sigut precisament a esta casa i, evidentment, gràcies al seu treball i desitjar-li també molta sort perquè, evidentment, el seu treball i el resultat d'aquest bon treball serà positiu per a la nostra ciutat. Moltes gràcies i que pugueu contar molt bones notícies a partir d'estos anys. Gràcies.